El suriec Mateu Pere Miquel i l'ullestrellenca Mar Puig presenten les històries de l'avi Josep, històries reals, narrades i musicades amb cançons pròpies, creades a partir de les històries que el Josep, l'avi de la Mar, els ha explicat. Històries que posen el focus en com en Josep va arribar a Ullestrell i temes d'allò més diversos, com la postguerra, malalties superades o no superades, amor, tabús, bullying, tot per tal de crear debat social. Doncs l'origen neix a partir d'una conversa amb l'avi Josep durant un dinar i que ens explica ell la seva història, com va arribar al seu poble, d'on ha viscut tota la vida i com va viure la guerra i com va sobreviure aquell temps. I ho vam voler fer història explicada amb música i amb cançó. I a partir d'aquí doncs, neixen totes les històries de l'avi Josep. La primera temporada de les històries de l'avi Josep, que es pot escoltar a Spotify, compta amb 15 capítols que han sortit durant aquestes setmanes de confinament. La Mar assegura que el seu avi està d'allò més content de poder ser el protagonista d'aquest projecte musical. L'avi està supercontent, a més, tot el dia diu no diuen cap mentida, eh? Tot el que expliquen és totalment veritat. I no, ella està superfeliç, no sé si és conscient que ho anem explicant per tot arreu, però bueno, ja se n'enterarà quan comencin a dir la gent ja sé la teva història, llavors ja ho sabrà. L'objectiu de la Mar i el Mateu és poder crear un espectacle musical amb les històries de l'avi Josep i poder-lo portar als escenaris de cara a la tardor.